El senador autonòmic Francesc Antich presentarà una moció a la Cambra Alta per restablir el més aviat possible la connexió elèctrica entre Mallorca i Menorca, inoperativa des de novembre, i alhora també agilitzar els procediments perquè Menorca disposi de dos cables elèctrics, tal com marca la planificació estatal. El text, que es votarà al març, també sol·licita ajuts per a la instal·lació d'energies renovables, a més del canvi de combustible de la central de Mahó a gas natural. La central està funcionant un 15% més des de la ruptura del cable, cosa que fa que contamini molt més, alerten els socialistes. El fet de que no hi hagi cable suposa un 135 milions més d'euros de cost, quan realment el cable val 100 milions d'euros, amb el qual en menys d'un any s'amortitzaria aquest cable. I per tant, en aquest sentit, per a ell que es donar urgència en aquest tema és important.